El nostre present està en constant canvi. Com serà el món que espera els nostres fills? És difícil saber-ho, però a la Vall acompanyem i ajudem a cada alumne a desenvolupar els seus talents i les seves capacitats. L'inspirem a descobrir el seu propi camí, l'ajudem a ser competent, a tenir iniciativa i esperit crític. Treballem junts per donar-li les eines i coneixements necessaris per afrontar el seu futur, per ser una persona coherent i autèntica. Les claus de la Vall són la formació continuada del professorat, la introducció de noves metodologies didàctiques i projectes d'innovació educativa que fan millorar dia a dia el projecte educatiu, sense oblidar el compromís educatiu que s'estableix amb les famílies i la gran ajuda que aquestes ofereixen. El nostre projecte aporta una visió innovadora de l'educació fonamentat en l'humanisme cristià i l'atenció personalitzada, amb la finalitat que cadascun dels nostres alumnes arribin a ser persones íntegres, ciutadans solidaris i professionals competents. El nostre projecte AUDE incorpora metodologies innovadores, fomenta la creativitat i la capacitat d'idear projectes, l'oratòria, el debat, les arts escèniques des d'etapes inicials, la tecnologia i la robòtica formen part del currículum. Les nostres alumnes tenen la possibilitat de fer estades a l'estranger i intercanvis en diferents països. Poden participar en programes internacionals d'Erasmus i del Jove Parlament Europeu. També donem l'opció de cursar el batxillerat dual. I des de fa més de 45 anys utilitzem l'anglès com a eina vehicular en diferents assignatures. Tot en un entorn únic, preparat pel creixement i desenvolupament dels alumnes. Per estar preparats pel futur, hem de treballar el present. El futur comença ara.